Ara estem a la Biblioteca de les Cases, carrer Barcelona. Sabeu que abans al segle XIX la biblioteca era una casa de carabiners? Voleu saber què són els carabiners? Sí? Llavors nosaltres vos ho expliquem. Era un edifici on vigilaven la costa per si venia algun vaixell o soldats a atacar, I per què es deien carabiners? perquè estaven armats amb carabines. Les carabines són armes de foc llargues que tiren bales. A finals del segle XX va ser un centre de salut fins a l'any 2010. A l'any 2010, quan va deixar de ser un centre mèdic, es va inaugurar com biblioteca, integrada al sistema de lectura pública de Catalunya. Així que si teniu un carnet d'una altra biblioteca que formi part d'aquest sistema, podeu utilitzar-lo aquí, a la nostra biblioteca, o també treure altres llibres de préstec que no es trobin aquí. Com ara revistes, còmics, llibres, pel·lícules i molt més. I aquí està la bibliotecària Aina, que us explicarà els horaris. Benvinguts i benvingudes a la Biblioteca de les Cases. Podeu trobar-nos totes les tardes de dilluns a divendres de 5 a 8 i a l'estiu tots els matins de 11 a 1 i les tardes de 5 a 8, de dilluns a divendres. Fins ara! Darrere de la biblioteca tenim este parc tan xulo per a fer esport. Teniu aquí unes màquines per si després de llegir voleu fer una mica d'exercici i si veniu en bici les podeu deixar aquí. En aquesta zona ens trobem un gran vaixell amb el que podeu utilitzar la imaginació i navegar per tot el parc. En aquesta zona hi ha una zona per a escalar, fer tombarelles i baixar pel tobogan i barra. Ara, a l'altra punta, ens podem trobar els gronxadors i puja i baixa. Adéu!